1898. Amb redingots i barrets de copa, els parisencs circulen en carruatges de lloguer i òmnibus. El metro encara està en construcció. Al teatre, el públic es disposa a descobrir Cyrano de Bergerac. L'autor, Edmond Rostand, té 30 anys. Sota la vidriera del seu estudi, Georges Méliès inventa les pel·lícules publicitàries. Mentre està en el seu laboratori, Pierre i Marie Curie descobreixen el radi. Émile Zola, per la seva banda, es compromet amb tota l'ànima en un judici apassionat que divideix França en dos bàndols. El cas Dreyfus. Zola és condemnat i ha d'exiliar-se a Londres durant un temps. En aquesta època, Gran Bretanya acaba de celebrar festuosament el jubileu de la reina Victòria, que marca l'apogeu de la seva glòria imperial. Les relacions diplomàtiques franco-britàniques són més aviat tempestuoses, principalment per raons de rivalitat colonial. Aquesta tensió degenerarà en un conflicte agut a Fashoda. A l'Àfrica, al Sudan, Fashoda és un lloc estratègic a l'Alt Nil. Britànics i francesos tenen la ferma intenció d'establir-s'hi. Es declararan la guerra? A la fi del segle XIX, a l'escenari africà, els papers secundaris els tenen Portugal, Itàlia, Espanya i Bèlgica, mentre que els dos actors principals són França i Gran Bretanya. Alemanya només hi té algunes possessions. El canceller Bismarck desitja fer del seu país una gran potència centrada en Europa. A l'última dècada del segle XIX, la colonització fa vessar més tinta que sang. El gran joc africà és una cursa cap als espais vacants on encara es pot clavar una bandera. El polític francès Gilles Ferry escrivia aleshores: un moviment irresistible empeny les grans nacions europees a la conquesta de terres noves. És com una immensa cursa d'obstacles en el camí del desconegut. Però què és el que atrau els francesos i els britànics? Hi ha motivacions econòmiques, però els principals objectius de la colonització són més aviat polítics i estratègics. Els britànics volen controlar la zona del canal de Suez i la Mar Roja, que per ells constitueix una etapa essencial en la ruta d'Orient. França i Gran Bretanya volen acomplir, cadascuna a la seva manera, una missió civilitzadora. Les dues grans potències somien construir línies fèrries transafricanes. Els francesos volen obrir un eix horitzontal que vagi des de l'Atlàntic a la Mar Roja. Els britànics volen construir un eix vertical per unir Egipte i l'Àfrica del Sud. Aquests dos eixos s'encreuen en una regió de l'Alt Nil que té com a centre neuràlgic Fashoda. Els britànics han estat expulsats d'aquest territori per una revolta indígena liderada per un cap religiós, el Mahdi, que és com un messies per als musulmans. Després de la mort del Mahdi, els seus partidaris, els mahdistes, també anomenats dervixos, dificulten els projectes dels britànics. França aprofita aquesta situació per preparar una expedició sota el comandament del capità Jean-Baptiste Marchand. Parteix de la costa oest de l'Àfrica per arribar fins a Fashoda i té com a objectiu preparar l'enllaç Atlàntic-Mar Roja.
Assabentats d'aquest fet, els britànics intensifiquen la lluita contra els mahdistes per tal de guanyar els francesos en la cursa del Nil i impedir que Marchand arribi a Fashoda. El Petit Parisien, del 26 de desembre de 1897, es pot llegir. Fa uns quants dies va circular una notícia sinistra. Es deia que els membres de l'expedició Marchand havien estat anilats a la regió de Bahr el-Ghazal. Cal recordar que ja en tres ocasions els britànics han fet córrer el rumor de la massacre de l'expedició Marchand. La notícia era falsa. Després de llargs mesos i múltiples peripècies, Marchand, els seus sotsoficials i 150 fusellers senegalesos arriben a Fashoda el 10 de juliol de 1898. La plaça està lliure. Els francesos destapen xampany. Instal·len el campament, organitzen la vida diària i comencen una llarga espera. On són els britànics? Què fan els mahdistes? Durant un mes i mig, les úniques informacions són els rumors escampats pels indígenes xilucs. El 25 d'agost... Alerta! Vaixells de guerra d'arbixos al Nil! Els francesos rebutgen un important atac fluvial. Torna la calma fins al 19 de setembre, dia en què una flotilla anglesa fondeja davant Fashoda. És el general Kitchener, que mana les tropes britànico-egípcies. Per arribar a Fashoda ha hagut de sufocar definitivament els revoltats mahdistes a Omdurman, aigües avall del Nil. L'exèrcit de Kitchener es compon de 2.000 homes. La missió Marchand només consta de 150. Marchand és invitat a reunir-se amb Kitchener a bord del seu vaixell. El britànic es cobreix el cap a la manera egípcia. Una reunió cortès, però tensa. A Marchand no li queda altre remei que acceptar les condicions de Kitchener, que exigeix que la bandera egípcia sigui hissada a prop de la francesa, tot esperant que els governs francès i britànic prenguin una decisió. A Londres, per als dirigents britànics, la situació és clara. Si Marchand no abandona Fashoda, hi haurà guerra. A París, el ministre d'Afers Estrangers, Théophile Delcassé, es troba entre la intransigència britànica i la forta pressió dels nacionalistes francesos que volen mantenir la bandera francesa a Fashoda. Delcassé opta per la pau. Envia un cable a Marchand fent servir el sistema de comunicacions britànic entre Londres i el Caire. Marchand viatja des de Fashoda fins al Caire per assabentar-se'n personalment. El missatge li ordena evacuar Fashoda i tornar a França. El 1899 un periodista parisenc escriu: una tornada carregada de tristesa. Quants esforços perduts. Tres anys sencers de sacrifici per l'èxit d'una empresa inaudita. I haver-se de retirar després del triomf. Malgrat l'amargura i la recança de Marchand i de molts francesos, la decisió de Delcassé va ser l'adequada. Només faltaria que haguéssim de fer la guerra per l'Àfrica. El 21 de març de 1899, un acord franco-britànic estableix definitivament la frontera entre el Sudan i la zona d'influència francesa. Com la major part de les fronteres africanes, és traçada per diplomàtics europeus, sense tenir en compte les poblacions indígenes. L'assumpte Fashoda és la darrera crisi franco-britànica greu. El desenllaç pacífic del conflicte obre el camí per a l'acostament diplomàtic. És l'inici de l'entesa cordial. La reina Victòria mor l'any 1901. El 1903, el seu successor, el rei Eduard VII, visita París, on és acollit molt calorosament. França reconeix la influència britànica sobre Egipte i el Sudan, i la Gran Bretanya, a canvi, concedeix a França drets equivalents sobre el Marroc.
Alemanya protesta amb gran enrenou contra la preeminència francesa al Marroc, però la Gran Bretanya farà costat a França i contribuirà a imposar una solució favorable a París. D'aquesta manera, França imposa oficialment el seu protectorat al Marroc l'any 1912 com a conseqüència llunyana de la retirada de Fachó de 15 anys abans, i es confirma l'entesa cordial franco-britànica.